Hola amics, hola amigues. Iniciem així el segon dels capítols dedicats a fer un breu recorregut per la història de les falles de Xàtiva. Ens clavem en el segle XX després d'haver vist en la primera entrega que vos vaig fer les falles del segle XIX, aquelles tres. Va ser en l'any 1922 que se va plantar una falla típica perquè no n'hi havia comissió, simplement va ser que la tortuga del Corpus, que pertanyia al gremi de fusters de Xàtiva, estava estropeada, estava retirada des de feia uns anys en l'església, l'ermita de Sant Josep, i el 9 de març de l'any 22 se va decidir de cremar-la per a desfer-se d'ella. La van treure al veiverer, li van ficar unes quantes fulles de palmera al voltant i li van calar foc com una falla. La qüestió és que va eixir inclús en la revista Pensat i Fet de València, publicitant-se com que Xàtiva havia plantat una falla aquell any. Uns anys després, en 1932, el que era mestre de pintors, Francisco Climent Mata, que tenia el seu estudi en el que avui són els Xusgats, en la plaça de la Trinitat, i ensenyava a pintors de Xàtiva que després han sigut famosos i continuen sent-ho. Com a la vegada este home era president de la Societat Musical La Primitiva Setavense, va decidir muntar una falla a les portes del local de la vella, de la música vella, en la plaça de la Bassa, on va estar ubicat Telexàtiva, i avui és una casa de notaris, no? Després de la restauració que ha sofert la casa. La qüestió que va ser un èxit la falla aquella, van fer música per la nit, traques, focs, etc., de tal forma que la festa va enrailar en la ciutat i se va decidir a l'any següent, 1933, de plantar falles novament, però esta vegada ja per part de comissions i en número de 4, 2 grans i 2 infantils. Inclús van triar a una fallera major que va ser de tota Xàtiva també, adulta, Mercedes Cuenca, pertanyia a la falla de la plaça Méndez Núñez, que com s'anomenava en aquest moment la plaça de Sant Jaume. Esta que vegeu així és la falla plantada en la plaça de Sant Jaume d'aquell any, i bueno, va ser un èxit. Mireu quanta gent anava a veure la falla, era una novetat, no? En Xàtiva, després d'haver-les tingut tan antigament com les de Balàs Beiber. Bueno, pues a banda d'esta falla també n'hi havia una altra en la plaça de Blasco Ibáñez, que és com s'anomenava l'actual plaça de la Trinitat. La de Blasco Ibáñez la torna a fer don Paco Climent, el mateix que havia plantat en l'any 2032, l'any anterior, la falla davant de la seu de la música vella. I a part d'aquestes dos grans se van muntar dos xocotetes també, una en la plaça de l'Olm i l'altra en la plaça anomenada de la Humanitària, que estava en el carrer de José Espejo, que avui és el carrer Corretxeria. Els noms han canviat molt de l'època de la República, ara alguns noms de carrers estan canviats, per això intento explicar-vos quin és quin, no? Aquella falleta de la Humanitària, que estava ben a prop de la plaça del Mercat, va triar també una fallera major, que va ser la primera fallera major infantil que va tindre la ciutat de Xàtiva, Amèlia Olivares, que la vegeu en pantalla. Vestien, com vegeu, de blanc, no en tratge de llauradora com actualment. Després, en l'any 34, pues, ja no eren 4 falles, ja en van ser 15 les que se van plantar entre grans i xocotetes. Tots els barris de Xàtiva volien plantar una falla, i des de la plaça de Sant Pere fins a la plaça del Raval pues se van escampar falles per tota la ciutat, se van fer comissions i tal. La fallera major d'aquell any, 1934, va ser Lola Sanz, que era la mare d'Artur Eras, un artista contemporani, un pintor contemporani que tots coneguem i que ha fet exposicions en Xàtiva recentment també. Tenia la seva cort d'honor, totes vestides de blanc. La banda que se duia era la de la senyera valenciana, les 4 barres, i bueno, pues va ser tria en la fira i perteneixia a una de les falles, de les comissions que concretament
perteneixia a Lola Sanz a la falla de la plaça de l'Ajuntament, el que avui és el carrer Sant Agustí. Els periòdics de l'època locals i també de València se feien ressò de que la festa de la falla anava a més en la ciutat de Xàtiva, i així tinguem, per exemple, les pàgines interiors del Radical de la ciutat de Xàtiva, que porta diversos esbossos de les falles plantades aquell any 1934. Totes les comissions van editar el seu llibre de falla, uns llibres menudets, grapaets, molt modestos, però que contenien l'explicació, en alguns casos inclús la fotografia de la fallera major i algun verset i la salutació inicial. Este és un dels llibrets de l'època, de l'any 34, concretament de la falla del carrer Vernissa i carrer de la Llibertat, que era el nom que recibia l'actual carrer Blanc. Carrer de la Llibertat se deia aleshores. I va ser una falla que durant aquells 3 anys, 34 al 36, va plantar falles molt polèmiques perquè la crítica era molt incisiva i forta, no? Esta és la xica, fallera major de la falla Vernissa Llibertat, Josefina Esparza s'anomenava, i bueno, quasi totes tenien la seva fallera major, tret de l'any següent, 1935, per circumstàncies, ara vos contaré per què no van haver. Esta era la falla, o va ser la falla guanyadora aquell any 1934. S'anomenava o duia per lema Saetavis. La va construir Vicente Rabassa i se va plantar davant de lo que era el Banc de València, actual la Caixa, així és una tradició. Criticava que nosaltres teníem una caixa de reclutes on se sortejaven els soldats que anaven a fer la mili i que volien endur-se-la de Xàtiva. Per això està aquest pont de ferro ahí, que són els ponts antics que creuaven el Xúquer, ponts de ferro, tant en Gavarda com en Alzira n'hi haven. Volia dir que per aquest pont s'anaven a endur la caixa de reclutes. Per què està aquesta fotografia posada de la beneficència? Perquè ahir va néixer el costum en aquells anys de que els falleros feren partíceps de la festa i de l'alegria als que tenien menys recursos, com donant-los xocolata als xiquets de la beneficència, cigarrets als abuelets de l'asilo, etc. En l'any 1935 va ser un any que econòmicament va estar mal per culpa d'unes gelades que van arruïnar el camp i no van haver falleres majors en la ciutat de Xàtiva aquell any, però sí que van haver falles, un total de 10, van disminuir respecte a l'any anterior el número de falles. La que va guanyar en l'any 34 infantil va ser l'Avinguda de Canalejas, que era la mateixa plaça d'Emilio Castellaro, plaça La Bassa. Van guanyar en la gran i van guanyar en la menuda. I aquest és l'esbós. Total, que en l'any 35 torna el Radical, el periòdic local, un dels periòdics locals, n'hi ha molts, un d'ells era este, a mostrar-nos diversos esbossos de les falles que se plantaven en Xàtiva, de les 10 falles que se van plantar en Xàtiva aquell any, sense falleres majors, lamentablement. Ràdio Xàtiva, EAJ36, la emissora número 36 que va obrir en tota Espanya, per això tenia EAJ36, donava un banderí a la falla que posava la crítica més curiosa i més bona, no? Crítica local. I quasi sempre se l'enduia la mateixa falla, la falla Vernissa Llibertat, que a pesar de que els periòdics de dreta diuen que era massa incisiva i que era la seva crítica molt forta, que s'enduien el premi. I esta va ser la falla guanyadora altra vegada a la plaça de la Bassa en l'any 35. 2 anys seguits va guanyar la mateixa falla el premi que donava l'Ajuntament de Xàtiva. Esta falla se titulava Exaltació de la paella valenciana i la va construir Rafael Pastor, concretament, que era de València, este artista. Ja en aquell entonces n'hi havia artistes locals, però també se contrataven de fora. Artistes locals com per exemple el que feia la falla del carrer Vernissa, que era Pepico Castelló, en va fer moltes. En l'any 35 la falla infantil que va obtenir el primer premi
es va plantar en el carrer Argenteria, ben a prop de la plaça de Sant Jaume. Vegeu que les falles grans i les menudes sempre anaven una al costat de l'altra, però eren comissions distintes, una al costat de l'altra geogràficament estic parlant. És així com ens plantem en l'any 1936. 1936 és l'any de més falles de principi del segle. 16 falles se van plantar en Xàtiva aquest any. Ni se suponia ni se pensava que podia vindre una guerra en uns mesos. En març se van plantar falles, la gent va disfrutar. Hermínia Moltó va ser la fallera major d'aquell any. Venia un comitè faller, que és l'equivalent a la Junta Local Fallera, que estava format per un representant de cada una de les falles de Xàtiva. Ahí vegeu en la orla les cares dels representants de cada una de les falles que componien aquella espècie de Junta Local Fallera. I esta foto que tenim en pantalla correspon a la falla de José Espejo, que es plantava al final del carrer José Espejo, concretament en la plaça de Santa Tecla o plaça de la Zona. I va guanyar un premi a un grup, el grup de llauraors que estan almorzant en el camp damunt del cadafal. Els cadafals eren molt alts, com vegeu. I esta és la falla que va guanyar el primer premi de l'Ajuntament de l'any 1936. És la falla que se va plantar en la plaça Sant Jaume, que entonces en aquell moment s'anomenava plaça de Méndez Núñez. Criticava una playeta que n'hi havia en la Cova Negra, on anava la gent a prendre el bany i se llevava la roba, i bueno, pues això era en aquell moment la crítica, la poca roba que se posava la gent per prendre el bany allí, no? I en l'any 36 la falla infantil que va guanyar va tornar a ser l'Argenteria, ben a prop de la que acabem de citar. Argenteria, Sant Jaume estan junts, no? Aquesta és la portada de la segona revista que se va editar en l'any 36, en el conjunt de totes les falles, tots els esbossos i moltes poesies i crítiques allí dins de cada una de les falles. Van haver 2 llibres de falla de la Junta Local del moment, no? I la premsa a partir d'abril va treure esta notícia, que ja se pensava en les falles de l'any següent, del 37, però va vindre la Guerra Civil en el 18 de juliol, a uns mesos vista estàvem de la guerra i se va acabar la història. I també així acabem la història del segon capítol d'esta breu història de